tampoco la fecha de cuenta, fecha de cuenta. Esperen decisió, aquest vespre us tindríem tot preparat. Ja sabem, la pilota, el bus, etcètera, etcètera. I a les 6 després del berenar, deixarem la pilota preparada a la seva cambra. No tindrem el remei a carregar-se i punxar-se. A veure si podeu descansar un poc, que bona falta a nosaltres. Una altra per al príncep. Clare. Ai, per a tot.
s'ha vist una mica de marxa. Tens tota la raó. Com pots ser que aquesta noia tan jove es vulgui passar-se? Tot el dia d'agulla, he de dir, es quedar-se de l'ús. O ella, si això pot ser la meva i saltar. Una... Com el rei sàpiga que portar les pedres i no han servit de res, ens enviarà a pasturar a un altre terme. Ai, no! Si ens portem tan lluny, no tornarem a veure la nostra mare ni les nostres germanetes. Un moment, per què no li canten la nostra cançó, germana? Molt bé, dit germana! Gracias.
deu clar, és però totalment clar. Però on és? Tendríem que sonar de trompetes o alguna cosa per l'estil per anunciar la seva entrada. Deixa't de xunteries, que encara no se sap què pot passar. Que passi el príncep blau claret, que jo ja me'n vaig. Els herois es passen tot el dia mirant.